Bé, hola a tots. Anem a continuar en les classes. En concret, avui ens toca explicar la part de creació musical del tema 6, que la teniu a partir de la pàgina 89. Sinó que, per favor, ubiqueu-se en esta pàgina, que anem a parlar avui de les alteracions. Bé, què són les alteracions? Pues les alteracions són uns signes que gastem en música per a modificar l'altura de les notes. Bé per a pujar-la, bé per a baixar-la. La història està en que aquesta alteració normalment puja una quantitat de so que és inferior a lo que seria el tamany habitual de lo que serien les nostres notes. Però bé, anem a mirar-lo en un poquet més de deteniment. Aleshores, el que vull que feu, abans d'anar a la pàgina 89, que és la que anem a explicar, és que s'aneu a la pàgina en concret, espereu-se que us la vaig a mostrar. Perdona, que no és esta. A veure... sí. A la pàgina 106, val? I per què vull que aneu a la pàgina 106? Perquè en ella ens parla de lo que és el to i el semitó. I és que resulta que entre les notes a les que nosaltres estem acostumats a parlar, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, no n'hi ha sempre la mateixa distància. Això és una cosa prou particular del sistema musical occidental, que és la que justifica el naixement de les alteracions. I per què dic això? Bueno, si uno mira aquestes distàncies, veu que n'hi ha una distància gran, que seria el que anomenaríem to, que és la distància que n'hi ha entre do i re, o entre re i mi, o entre fa i sol, o entre sol i la, o entre la i si, però hi ha dos parells de notes entre mi i fa i entre si i do, que la distància no és tan gran, sinó que és la meitat. D'ahí el nom de semitó. El prefix semi vol dir mig, aleshores semitó és mig to. Per tant, en la nostra escala habitual, l'escala de do, tenim to, to, però després tenim semitó, to, to, to i semitó. Aleshores, a algú, en algun moment de la història, se li va ocorrir pensar una brillant idea. Anem a veure, si entre esta nota i esta nota hi ha el doble que entre esta i esta, en bona lògica, jo vaig a poder situar enmig d'aquestes dues notes una nota que estigui com a mig camí, val? Pues bueno, esta és la justificació a les alteracions. Per què? Perquè com fem que representar esta nota? Evidentment, si hem representat en línies contínues o en línies i espais continus a aquestes notes, entre esta i esta no podem ficar res enmig. Com podem fer per a ficar esta nota enmig i que la gent sàpiga que aquesta nota ni és do ni és re? Pues bueno, la solució va ser la següent. Anem a gastar per a definir aquesta nota o bé el nom del do o bé el nom del re. Però li anem a afegir una indicació dient que aquest do que fica així és un poquet més alt que el do que tinc així o que el re que tinc així és un poquet més baix que el re que tinc així. I aquesta és la justificació al sostingut o al bemoll. És a dir, jo entre el do, així tinc un piano, entre el do i el re, tinc una nota que és esta, que li vaig a poder dir de dues formes. Li vaig a poder dir com en la nota de baix, que és el do, però afegint un sostingut, o li vaig a poder dir com la nota de la dreta, que és el re, però ficant-li un bemoll. És a dir, esta nota jo la vaig a poder representar com a do sostingut o com a re bemoll. Perdó. I alguno ja dirà, així ha passat algo molt curiós. Espera un momentet. Toque el do sostingut i toco el re bemoll. Noteu diferència? No, no noto cap diferència. Precisament perquè és la mateixa nota. És a dir, esta nota és esta nota que teniu en blau. Val? Bé, vaig a fer lo següent. Vaig a ficar ara el do normal. Vaig a ficar el re. I vaig a fer que són el do, que són el re i que són la nota d'enmig. Vegeu com està just entre el do i el re? Ni és tan greu com el do, és un poquet més alta, ni és tan agut com el re. És un poquet més greu.
És a dir, que esta nota, que és esta d'ací, està entre el do i el re. Val? Això és un poquet l'explicació de lo que anem a explicar avui. Aleshores ja podeu anar, si voleu, a la pàgina 89 perquè aneu a veure el que es conté en el llibre. Diu així: les alteracions són signes musicals que serveixen per modificar l'altura dels sons, bé siga elevant l'altura, com en el cas del sostingut, bé siga baixant l'altura, com en el cas del bemoll. Val? I veurem que hi ha una tercera alteració. De moment comencem per les dues bàsiques, tipus d'alteracions. El sostingut es representa mig aquest signe, per favor, jo ja sé que tots li digueu hashtag, però no li digueu hashtag, perquè el hashtag és un nom que se li va donar en el segle XX. Vosaltres sabeu quan se decidí que a aquest signe se li diguera sostingut? En el segle XII. Aleshores crec que són 800 anys d'avantatge per a sostingut. En música és sostingut. I vos diria que qui fica en l'examen això, el hashtag, el vas a suspendre, de moment en guany crec que no anem a fer més exàmens. Però l'any que ve, quan feu un examen, si fiqueu el hashtag, pues ficaré un 0. 2 zeros, el de l'any que toca, o sigui, de l'any que ve, i el d'este que el teniu pendent. Val? Per tant, el sostingut serveix per pujar. Quan puja? Mig to, un semitó, l'altura del so. Val? Així m'està explicant que quan jo fique el sostingut davant del fa, eixa nota sona mig to més alta o un semitó més alta que el fa natural. De la mateixa forma tenim el bemoll que fa el contrari, és a dir, el bemoll el que fa és que abaixa un semitó. Val? El mi bemoll sona mig to més baix que el mi natural. I n'hi ha una tercera alteració, el becaire. Diu així, es representa mitjançant aquest signe un poquet estrany, val? I serveix per anul·lar l'efecte del sostingut i del bemoll, de manera que restaura el so, faltaria un punt i coma, recupera la seva altura natural. Què vol dir això? Que quan jo fique este mi bemoll, al ficar este signe, anul·le l'efecte del bemoll en la nota, val? Això seria un poquet l'explicació. Bé, i algú em dirà, i per què necessite jo modificar esta altura si esta nota en principi no tenia ninguna alteració? Bueno, és que resulta que quan se va idear lo del bemoll i lo del sostingut es va veure que normalment en una composició, quan una nota estava alterada, continuava estant alterada. Aleshores se va agarrar la convenció de que quan jo ficava un bemoll o un sostingut, eixe bemoll o eixe sostingut no servia tant a la nota a la qual afectava com a totes les notes que sigueren igual que eixa que vingueren després dins del mateix compàs, o ja ho veurem després, dins de la mateixa composició. Després ho explicarem. Aleshores, si jo en algun moment volia desfer l'efecte del bemoll o del sostingut, me tenia que inventar una alteració addicional per a anul·lar aquests efectes. I això és el becaire, d'acord? O bequadre. Si diu bequadre no ho faig a dir absolutament res. Val? Aleshores, en aquest cas, quan jo fico aquesta alteració, el que estic fent és convertir-lo en natural. Què passaria si jo ficara un becaire a una nota que prèviament no ha tingut ningú bemoll o ningú sostingut? Pues no passaria res, perquè el que està fent és gastar tinta tontament. És dir, no alteraria en absolut aquesta alteració, perquè ni puja ni baixa. Si prèviament aquesta alteració, o sigui, aquesta alteració del becaire no està precedida per una altra alteració que siga un bemoll o un sostingut. Vale? Bé, important. Com s'han de col·locar les alteracions? Com diu així, per a escriure correctament l'alteració, la alteració sempre va davant de la nota. Mai dalt o baix de la nota i, per supost, mai darrere. Sempre va avant. I, a més, a l'altura del cap de la figura. És dir, això és el cap de la figura, doncs l'altura és esta. És dir, si està sobre una línia, en el cas del sostingut, les línies horitzontals tenen que estar damunt i davall d'aquesta línia. En el cas del bemoll, el que és la B, el hueco el buit de la B té que estar en aquesta línia. En el cas de l'espai, doncs vegeu com està. Si siguera l'espai, a veure, així no té ningú becaire en un espai. Ningú sostingut en un espai, sí, així el tenim. En el cas del sostingut, les línies estarien dalt i baix de l'espai. Bé, cuidao en sobretot el col·locar el sostingut a distinta altura que el cap de la nota. Això estaria, òbviament, tot malament, això estaria bé, i així el mateix. És a dir, no se pot col·locar darrere de la nota, això estaria, òbviament, tot mal. Bé, si passeu la fulla, en la pàgina següent,
s'explica la diferència entre alteració accidental i alteració pròpia. Diu, les alteracions accidentals són aquelles que apareixen al llarg de la partitura. I me direu que les pròpies no? Sí, les pròpies també, però apareixen al principi. Quan se diu al llarg és després d'haver-se iniciat la peça. En aquest cas, l'efecte de l'alteració afecta només al so que acompanya i a qualsevol altre so que dure el compàs. És a dir, si jo fique així un bemoll, en el si, eixe bemoll me va afectar a qualsevol nota que siga si, que estiga dins de l'àmbit del compàs. En el moment en què trobe una línia divisòria, s'ha acabat l'efecte del si. És a dir, esta nota ja no seria un si bemoll. Si han ficat el becaire, si haguera ficat si normal, també seria exactament el mateix. Val? Això és el que passa quan les alteracions són accidentals. Ojo, si jo, per exemple, tinguera així un fa sostingut, ¿vale? Si jo ficara un fa ahí dalt, en esta línia, com que aquesta nota és fa i està dins de lo que seria el compàs, també seria afectada per el sostingut que he posat. ¿Vale? Bé, què passa en una alteració pròpia? Bueno, una alteració pròpia és aquella que, com diu el nom, és pròpia de la peça que estic fent, de la melodia que estic fent. Si s'adoneu, les alteracions pròpies no acompanyen a cap nota. Se situen entre la clau i el compàs, ¿vale? En un puesto que es diu armadura, així teniu el nom, ¿vale? En este cas se fiquen aixina perquè estan dient-me que qualsevol nota que jo trobe en la meva peça que estiga a l'altura d'esta nota o que es diga igual que esta nota, en este cas com està en la tercera línia en clau de sol, això és un si, en este cas esta nota és un mi, doncs qualsevol si o qualsevol mi que jo trobe al llarg de tota la peça, per defecte hauré de fer-lo alterat. En aquest cas amb un bemoll. Això per què? Bueno, doncs ja explicarem en el tema següent, si ens dona temps, a veure el que són les escales i veurem que les escales, els majors i menors, s'acaben construint afegint alteracions a les notes que conformen l'escala. Aleshores, sempre que faig una melodia en una escala que tingui alteracions, quan aparega l'alteració vaig a tindre-la que posar. Pues això és el que explica el per què se gasten aquestes alteracions pròpies i per què en una melodia, quan una alteració apareix, normalment va aparèixer més vegades. ¿Vale? Bé, les alteracions pròpies poden ser anul·lades, que evidentment, és dir, si jo en una peça tinc per defecte que el fa sostingut, jo puc en aquesta peça ficar algun fa natural? Òbviament sí, però per a fer això què tindré que fer? Tindré que recórrer a l'alteració anul·ladora que és el becaire. En aquest cas, quan jo he ficat un becaire, este fa està anul·lant el sostingut i és un fa natural. Així, si m'hagueren ficat un altre fa, què passaria? Com que aquesta alteració afecta el fa, però esta també, el fa continuaria estant anul·lat. ¿Vale? I bueno, això és en principi el que teníem que explicar de la interpretació musical, del bloc del tema. ¿Vale? Espero no haver sigut massa pesat i... Disculpeu, ara sí. Espero no haver-me estès massa en el temps, que vos hagi quedat més o més clar i res, feu les activitats que us propose com a complement a aquesta explicació. Un abraç i fins la setmana que ve. A veure... Adeu!